El Club Esportiu Banyoles va fer diumenge un pas de gegant gairebé definitiu per aconseguir la permanència a Primera Catalana. Els blanquiblaus van superar el Camp Vidalet per 1-0, enllaçant així la seva tercera victòria consecutiva i el tercer partit seguit, deixant la porteria 0. Els de Dan Fontes estan protagonitzant un sprint final de temporada molt bo en el que han sumat 15 dels últims 24 punts en joc. Només cal veure que el conjunt comptabilitza només 4 derrotes en aquesta segona volta, quan en la primera va perdre fins a 10 partits. Diumenge no ho tenia gens fàcil, ja que qui visitava l'estadi Miquel Coromina era l'equip revelació d'aquest curs, un Camp Vidalet que, tot i pujar aquest any a Primera Catalana, ha estat bona part de la temporada a la part alta i que acabarà com a tercer classificat. A priori, els d'Esplugues de Llobregat no s'hi jugaven res, però el Banyoles no podia badar perquè els resultats dels rivals directes en la jornada no havien acabat d'acompanyar i els del Pla de l'Estany arrencaven el partit a la perillosa 14a plaça, un punt del descens. Des d'un bon principi, els banyolins van estar molt endollats, fabricant diverses ocasions de gol ja en el primer quart d'hora. La més clara, una rematada al pal d'Ignasi Masó. Poc a poc, el partit es va anar equilibrant i el Camp Vidalet va intentar estirar-se els primers compassos de la represa. 4 canvis en aquest primer quart d'hora del segon temps van reactivar un Banyoles que va trobar el camí del gol en una acció pilota aturada en què Quimó va rematar el pal i Adrià Casanova, molt atent, va recollir el rebuig per marcar. El conjunt banyolí va haver de patir en un tram final en què el Camp Vidalet va tancar-lo a l'àrea i en què fins i tot el porter Bertrina va haver d'intervenir per salvar l'empat. A manca d'una jornada, la Fundació Esportiva Grama ja és campió i ha assolit l'ascens a tercera divisió, mentre que el Manresa disputarà la promoció d'ascens. El Banyoles és 12è amb 41 punts, un més que el Sabadell B i que el Sant Cugat, i 4 més que el Lloret, que és qui marca el descens directe. Els banyolins no estan matemàticament salvats, però només una carambola difícil els faria baixar. L'equip ja no pot caure en places de descens directe, però sí que podria acabar 14è si el Sant Cugat i el Sabadell B fan millor resultat en l'última jornada. El Banyoles té guanyat la baraja amb el Sant Cugat, però el té perdut amb els vallesans. En un triple empat a punts entre aquests tres equips, els de Dan Fontes serien 13ens i, per tant, evitarien també el descens. En el cas hipotètic de veure's superat pels rivals i acabar 14è, els del Pla de l'Estany dependrien llavors del Llagostera i de l'Espanyol B, equips que estan disputant les promocions de permanència i descens a segona B, respectivament. Només en cas que el Llagostera no assolís la permanència i que el filial Perico no pugés, es consumaria el descens banyolí.